Hola, hola! Com esteu? Avui farem una activitat d'audició activa. Escoltarem una música que fa sorpreses. Una música que sona fort i sona fluix. I el que farem serà que quan la música soni fluix, nosaltres ens apagarem. Mireu! I quan sentim que la música sona fort, farem una sorpresa! Uah! I aixecarem els braços ben amunt. D'acord? Esteu preparats? Amagueu-vos! Molt bé! Quines sorpreses més xules! Ara hi tornarem, però en lloc de fer sorpreses, farem ganyotes. Podem fer així, o podem fer així, o podem fer així. Esteu preparats i preparades? Doncs som-hi! Amagueu-vos! Ho heu fet superbé! Espero que us ho hagueu passat genial fent sorpreses i ganyotes amb la música.